Coco. Exacte! Ara escoltarem els alumnes de cicle mitjà que ens cantaran un poco loco de... Coco. Tres, 2, un, acció! Que encara teniu una altra de preparada. Una de molt complicada de cantar, em sembla. Qui de vosaltres hem cantat dir milers de vegades supercalifragilisticoespialidoso? Va, proveu, proveu. Amb aquesta paraula ja sabeu de quina pel·lícula estem parlant, oi? Som-hi! Anem a moure l'esquelet al ritme de la vida. Thank you.